las venas y las arterias hacen fin amb canyes i el cor hem fet, ho hem fet amb una esponja i ho hem embolicat en paper de cera i així pot batallar. Després podeu passar a tocar-lo. I els pulmons els hem fet amb la salina. El cor és un motor que tot el dia batega i bombeja la sang. I la farà per al dia més petit del nostre. Les artèries són uns tubs que circulen la sang o via que necessita el nostre cos. I porta l'oxigen i els aliments. El nostre cos necessita oxigen i aliments. Arremengueu-les, fiqueu les mans així, que us veureu les venes. Poseu les mans així i us veureu les venes. Ara el món es veu més. Jo m'ho veig. Penseix les venes. Sí, les venes. El cap. El cap.